L'edició 21 de les Jornades Gastronòmiques de la Matança del Porc, que organitza el restaurant Casa Granero, han tornat a ser un èxit. L'impulsor d'aquesta activitat gastronòmica és el mestre cuiner Vicente Navarro Jimeno, conegut per amics i clients com Granero. En aquesta jornada, Granero va estar acompanyat per amics d'altres restaurants de la comarca, Carlos Bonillo, del restaurant Rossinyol, Juan Gorrea, de la Taula de Llíria, i Rafa Vidal, del restaurant de Levante, i per molts veïns i veïnes que volien ajudar a que es mantinga aquesta tradició. També va estar present l'alcalde de Serra, Javier Arnal, qui va convidar a tot el món a conèixer el municipi, els seus espais naturals, la seva història i la seva gastronomia. Les jornades es perllongaran fins el 22 de març, amb un menú de degustació amb plats elaborats amb carn de porc. Com cada any, bueno, ja duguem 21 anys i pareix l'altre dia, no? Ja han passat 21. I un any, pues, igual que ja fa dos anys, estem recaudant tot el... Han ficat uns tiquets a la venda a 50 cèntims la beguda, que és un preu tirat, i un euro el que és el menjar per recaudar tots fons per el que és l'Associació del Càncer. El porc, ja heu vist que és un bitxo que ens ha donat un poquet de feina per treure-lo d'ahir d'on estava, no? Però al final s'ha deixat dominar. I ha vingut, pues, amics, com sempre, Juan, el de la Taula de Llíria, en els seus fills, ajudant-nos allà a la cuina, el restaurant Levante de Benissanó, que ens ha fet allà unes paelles de magre i pollastre. Nosaltres hem preparat una fideuà amb costelles, o sigui, una fideuà de matança, una olla de matança que han fet, Enrique Aliaga, que és el col·laborador de nosaltres, de la carnisseria Enrique Aliaga, que és una empresa centenària, ha donat a degustar tots els productes que hi fa, que són artesanals, i del Paf, el Punt, també, que està ahí tirant cervesa. En fi, el restaurant, el huerto de... del huerto de Santa María del Puig, que està torrante ellos anises, botifarres, donant bocadillos a Tutiplén, ¿no? I el tío Fredo, que guany és el homenatgeat. El tío Fredo i Canito han fet un menú de la matança de 7 plats a un preu de tirat de 33 euros, IVA incluït. I després, pues, han fet una carta en productes tot de lo que és el cerdo. Estem seguint testics d'excepció d'un any més i este any són ja 21 anys seguits de la jornada gastronòmica que promociona el nostre restaurant capçalera, que és Casa Granero, de la Matança del Porc. És importantíssima per al municipi. Ens du avui a estar com a capdelanters turísticament en la nostra província de València des del punt de vista turístic i més concretament des del punt de vista gastronòmic. Us invito a tots. Soc un molt bon amic de Granero. Granero és un especialista en tot el que toca. És una persona increïble que se brinda a col·laborar sempre amb tots els amics i nosaltres sols aportem una goteta d'ajuda en aquest moment en el que ell fa aquest evento tan significatiu per a tots els valencians, tan significatiu per a Serra i tan significatiu per a ell i per a tots els seus amics. Estem molt agraïts i molt contents de col·laborar en ell en tot allò que fa falta. Tenia que ser algo popular en el que tot el món participara, que tot el món deprenguérem d'aquesta iniciativa de Granero per fer aquestes festes, per fer esta, mantindre aquesta tradició tan important i tan arraigada en València i que tanta falta ens fa perquè l'hostaleria estiga tota unida i estiga tota en perfecta harmonia.